Aquest llibre que us porto avui és d'un autor que a mi m'encanta, el Martin Amis. El llibre es titula Lionel Ashbo i es subtitula Estat d'Anglaterra i està publicat per Empúries Anagrama. En aquest llibre el Martin Amis posa el focus en una Anglaterra decadent, més que decadent, degradada i que rodola pendent cap avall. I ho fa posant el focus en un delinqüent de tercera o quarta fila, que és el Lionel Ashbo. Però realment no vol només fixar el focus en un delinqüent com ell, sinó que vol que això serveixi per jutjar tot el que està passant al país. D'aquí el subtítol de l'Estat d'Anglaterra. Aquesta novel·la és divertida, és brutal. Passen moltes novel·les del Martin Amis. És irònica, és en alguns moments tendra, és fantàstica. Amb en Lionel Ashbo hi viu el Desmond Pepperdine. És el seu nebot, que va perdre la mare fa uns anys, i viu amb aquest oncle que l'ensenya, li dona lliçons de vida. Aquestes lliçons de vida passen a part de perquè ell l'únic que fa és delinquir i guanyar diners a base dels robatoris i dels enganys que es dedica a fer. També l'ensenya a mirar pel·lícules pornogràfiques o l'ensenya a alimentar els seus 2 pitbulls amb salsa tabasco. De totes maneres, el Desmond Pepperdine no té els mateixos objectius que el seu oncle a la vida i pensa en formar una família, pensa en tenir una dona que l'estimi, que sigui tendra, i pensa en estudiar. Un dia, el Lionel Ashbo, un dia que està a la presó, per cert, i que li omple la butlleta al Pepperdine, al Desmond, li toca la rifa. I li toca la rifa, però molts diners. I això canvia d'una manera brutal, però brutal a pitjor, el ritme de la família. I ara us llegiré un tros perquè veieu quines són les gràcies que té la prosa del Martin Amis, que a mi em sembla una de les proses més fantàstiques i més personals que hi ha. Comença així el llibre. Estimada Geneviève, tinc una relació amb una dona més gran. És una senyora bastant sofisticada i és un canvi estimulant comparada amb les adolescents que conec, com l'Electra o la Chanel. El sexe és fantàstic i em sembla que estic enamorat. Però hi ha una complicació important i és la següent. És la meva àvia. En Desmond Pepperdine, Desi, l'autor d'aquest document tenia 15 anys i mig i la seva cal·ligrafia en aquella època era conscientment elegant. Les lletres s'inclinaven lleugerament cap enrere, però ell, amb paciència, les entrenava perquè s'inclinessin cap endavant.